ens desplacem a ritme de rock and roll perquè el nostre convidat és un jove guapo que canta en una de les bandes més punteres del moment, que és Portobello. El nostre convidat per anar en marxa és el Tonet Blázquez i, a més, tindrem alguna que altra sorpresa. Veniu, arrenquem. Tonet, què passa? Doncs pues aquí estem, a fotre-li gasto, i tenia ganes jo d'arribar al cotxet ja. Sí, però m'ha costat, eh? Aquest el cotxe nou. Saps per què m'agrada que vinguis? Perquè ara s'enfadaran els altres. M'abaixes la mitja d'edat, he tingut gent ja... Bueno, creguis, eh? No crec. El Joan Reig, gent amb una edat. Ah, no, vale, sí, clar, llavors sí. Ara em sento com adolescent, avui, llavors, saps? Llavors sí, és que anava a dir, tu i jo ens coneixem des de que jo era un nen petit, super, super petit, que tenia, doncs, 6 o 7 anys. Super petit, exacte. Exacte, però ja en tinc 30, vull dir. 30, bueno, per ja? Mi és molt, però bueno. Saps què em fa ràbia que tu en tinguis 30, que jo en faré 50? Bueno, clar, és una putada, dius. Sílvia, és el que hi ha. Bueno, com a mínim estem aquí, no? I tant, la música ens uneix i seguim els dos donant guerra, que això és l'important. Ah, exacte. Bueno, hem vingut al Altafulla, que és on tu vas néixer, on tens les teves arrels, eh? Exacte. Sí? Sí, on tot neix i on segueix naixent avui en dia també. Molt bé, doncs vinga, arrenquem, no? Vinga. Fot-li. Ah, vamos cap a Altafulla. És un poble realment bonic, Altafulla, eh? És molt maco. Escolta, en Portobello, què? Bé, no, nen? Bueno, supercontent. No sé si us heu fet d'or, però d'or, a nivell de carinyo i de resposta del públic, sí, eh? Bueno, sí, això sí. Ostres. I això és per agrair, sobretot, tota la gent que ens va començar a seguir des del principi i que encara segueixen d'aquí res. Mira, demà mateix actuem a la Masia Sant Boi. Sí. I molta gent de la que hi haurà de públic a primera fila, igual que quan vam tocar fa 2 setmanes al Submarino, són molta gent que estaven al primer concert de tots que vam fer al Submarino. Quan vau començar a Portobello? Quants anys porteu ja? Portobello va començar amb el meu germà gran, sí, que és el Joanet, que és el bateria dels Búhos, sí, i ell tenia unes cançons gravades a l'ordinador i em va dir, hòstia, Tonet, perquè estava fent cançons per Búhos, i em va dir, per què no baixes un dia? Això a part dels projectes musicals que ell i jo hem tingut, no? Sí. Abans, en un passat. Em va dir, per què no baixes un dia i li fiques veu a aquestes cançons i m'ajudes a rematar això. I he dit, vale, bueno, vaig baixar, vaig ficar veu a les 2-3 cançons que ell tenia. Cap allà, no? Sí, cap allà, sí. Sí. A les 2-3 cançons que ell tenia, i ens vam mirar i vam dir, tio, per què collons no fotem un disc, tio? Fem-ho, llancem-nos-hi, no? Per una més. Era aquesta, no? És aquí, de fet, és això d'aquí. Ah, és aquí, l'escola de música. Aquest és l'edifici i és l'escola municipal d'Altafulla, que és on jo vaig començar a fer solfeig, que odiava, suposo com tothom quan és petit, i començava a fer les primeres classes de guitarra clàssica. I encara clàssica. Funciona com a escola de música, això? Hosti, o... saps que no estic segur? Uh-huh. No estic segur. Jo crec que sí, però no estic segur del tot. I és curiós perquè molta gent deu pensar aquests grups de joves que ni han estudiat res i en canvi demostrat queda, per exemple, en el teu cas. Des de superpetit. Clar, vull dir, molta gent pensa, mira, s'han juntat 4 amics, saben més o menys cantar, tocar una mica d'oïda, i molta gent sou de conservatoris, d'escoles de música i de formació, no? Sí, sí, a Portobello hi ha tres de nosaltres, a veure, tres... Sí, hi ha 3 de nosaltres amb carrera, hi ha alguns amb superior també. Estàvem al punt que el teu germà admira, us mireu i dieu, fem un disc o clar, fem alguna cosa, no? Vam fer tota la maqueta, i de seguida vam anar al banc, vam demanar un crèdit, que és el millor que pots fer en el món de la música per començar, i vam arrencar, i vam treure el primer disc, i va sortir superbé, sí. La gent el va rebre amb molt de carinyo, i aquí estem, amb el segon passat i preparant el tercer. Aquest és el lloc, és la residencial on jo vaig viure dels 7 fins als 10 anys, aquí. Crec que estem una mica enrere. Sí? És la residencial aquesta aquí, que el meu somni és poder comprar una casa aquí. Ah, sí? I venir a viure aquí, sí. Quina però cosa, però Altafulla és molt car. Sí? És molt car. Llavors encara no. He d'esperar a veure si Portobello em dona... Exacte, a poc i bona lletra. A veure si podem pagar... Però t'agradaria viure en aquesta part d'aquí, no aquí. En una caseta davant del mar... No. Aquí, a la casa on jo vivia. Ostres, que fort, no? És una d'aquelles d'allà. I aquí és on vaig començar a fer els primers experiments, allò muntant grupets i amb els col·legues i tonteria. Bueno, no sonava res, no? Allò era una tonteria. Però bueno, ja començava a fer un grupet, amb 2 o 3 d'aquí, alguns col·legues de Barna, perquè aquí... La majoria de gent que viu aquí són gent de Barcelona que tenien el xalet aquí, la seva residència, i baixaven. I amb aquest bosc d'aquí m'hi he passat tota la infància, me l'he passat aquí.
cap a dins d'aquest bosc, aquí anàvem amb les motos, anàvem sense casco ni res, a l'època no hi havia Mossos, només hi havia Guàrdia Civil, yeah. I no, passaven cada 2x3 amb el 4x4, no hi havia ningú. I mil cabanyes, anàvem a les obres d'allà del fons, que els hi fotíem tot, els paletes. Ah, molt bé, no? Els hi fotíem els palers, els hi fotíem els martells, els hi fotíem els claus. I què fèiem amb aquestes coses? Muntàvem cabanyes gegants, sí. Dalt dels arbres, per tot arreu, i teníem un exèrcit, no? Era el nostre exèrcit, hi havia rangos, hi havia general, hi havia cabo, hi havia no sé què, i portàvem d'armes, portàvem, això molta gent suposo que ho entendrà, uns no, però portàvem les armes aquelles de pinça, que sí. Es feien amb la goma de pollastre i ficaves un clau i allò fotia una gleba que flipa. Ostres, és curiós, no?, com els records de quan un és petit, no?, com es mantenen vius. Boa. I com et fan després la persona, eh? Buah, tot buah. Això que has viscut aquí al bosc, que ara exacte, no exemple, passa, jo crec, perquè clar, són tot de ciutat i mòbils i xarxes. Sí, i ostres, però quina pena, eh? És que nosaltres tiràvem el dia al carrer. O sigui, la gent d'aquesta urbanització i d'aquella allà, això no existia. Clar, els dos capravos, i tot així ja van arribar tard, hi havia dos capravos. I això d'aquí no existia res, no hi havia res aquí d'això. Això era tot camp. Això era a les afores ja, no? D'Altafulla era... I era afores, ja, directament. Imagina't. I ara van muntar això i van canviant d'empresa tota l'estona. Doncs aquí els records, clar, són, ens tiràvem el dia al carrer, tots. Nens d'una urbanització i de l'altra. Eren dues urbanitzacions i tot de gent d'Altafulla i de fora. I jugàvem al bote-bote, fins a les tantes, fins a les cabanyes aquestes, i amb aquest arbre d'aquí davant també ens pujàvem fins dalt de tot. Si ma mare sapigués les coses que fèiem quan no... Doncs mira. Hòstia. Anàvem. Era una bona colla de petits aquí a Altafulla, sí. Moltíssims. És que, mira, són dues urbanitzacions, doncs imagina't. I així seriosament, suposo que Porto... Perquè tu t'has dedicat fins a Portobello a animador social, animador d'hotels, tot una mica al món del show, sí. Que de fet jo crec que t'ha anat molt bé pel que és Portobello ara, no? Sí. Perquè tu, a part de cantar molt bé i tenir una banda, home, ets un showman, bueno, ets un tio que està molt a gust de l'escenari, que exacte, sí. Empatitza molt amb la gent. Clar, agradi més o menys, jo almenys, al final l'escenari és com casa meva ja, de fet. Des de petitonet que anava amb un germà feia de Beatle pels hotels, doncs des de llavors que ja m'amava, no? Ja anava amb ells de tècnic de so, de muntador, jo amb 13 anys, saps? Anava a tocar els hotels de Port Aventura i com que era amb acreditació per entrar, m'havien d'amagar sota els tratges i anàvem als hotels, sí. I allà comença tot. Vull dir, i al clar. Final, vulguis que no, ho he acabat fent jo, això de Beatle, també. Ho vaig acabar fent jo, els hotels, tot això, al final, doncs fa que et sentis còmode en un escenari, que, sigui, yeah. Que no hi hagi cap pressió, no? Moltes vegades m'ha dit, hòstia, estàs nerviós? Dic, no, gens nerviós. Estic nerviós perquè tot vagi bé, que sí. Funcioni bé. Bueno, és aquella cosa de exacte. Nervis, d'aquells de veure que el públic s'ho passi bé, que sí, connecti, no? Però el nervi en si, d'això, o sigui, és el nervi per fer-ho funcionar i que funcioni, no? Mm-hmm. Aquí estem al camp de futbol d'Altafulla, on també des de petitonet jugava a Altafulla. Tu també jugaves a futbol? Molt poc, vaig jugar poc temps, però hi jugava. El meu germà mitjà sí que hi jugava molt i també hem passat moltíssimes tardes aquí amb els cacauets fotent-li. I jo era tan petit que la samarreta me sortia per sota el pantaló. Jo de petit era super baixet i era un par de riure, vull dir, m'atreien a mi els 5 minuts per acabar el partit. O sigui, amb la samarreta de jugar al futbol és la que et posaven per dintre. Per dins i me sortia per sota el pantaló com un desgraciat. Pobrets, és com aquests nens pobrets que els hi posen una samarreta de la talla que sigui. És igual, però si per el que feia al camp si no sí. Podia res. No, res. No t'ha agradat el futbol? No sí, sí, m'amolava i tal, però no, ni era bo ni ho seré mai, vull dir, però era cachondo, no? Mon pare es diu que es descollonava, diu, de veure dos cametes allà corrent, a part era molt baixet jo de petit, vaig fer l'estirada als 13, 14, 15, por ahí. Dels germans eres el més, has sigut el sí, més sí. Baixet, no, no, de, sí. I a l'escola on jo anava també era el més també. Baixet de la classe. Era un enano, era un retaco. Ara me vaig trobant amb tots i és com, què passa? Són tots així, m'arriben tots per aquí. Dic, clar, vaig pagar l'estirada després, sí, però ara estic aquí. Em reservava. Molt bé. Per aquí, bueno, aquí al final podem fer el tom i podem sí. Tornar cap a dalt. I a part de la música a Portobello, de cantar, de gira i tal, de sí. Les teves feines musicals, quines aficions tens, Tonet, a dia d'avui? Els castells a punta pala, ah, com sí? Un maleït boig. Però ets casteller o...? No. Jo home, vaig ser casteller de la jove, sí. Molts anys,
I... Sí, i ara vas a veure's. I els castells, exacte, m'han quedat a dins, m'han quedat gravats. De fet, sí, te puc ensenyar el meu Instagram, jo no segueixo a quasi ningú que sigui personal. El que segueixo són totes les maleïdes colles que hi ha. Sí. Vull dir, les catalanes, les estrangeres i les universitàries, vull dir, estic pendent de tot. Totes. El meu és veure castells. Mm-hmm. I per què aquesta bogeria per el món casteller? No sé, em va perquè quedar... Perquè ara mateix n'hi ha tantes de colles, sí, i hi ha tanta competitivitat. Em va quedar dins, em va sí. quedar dins. De fet, per això vam fer la cançó de sí. Hem nascut castellers, no? Sí. Vull dir, d'alguna manera de poder-ho treure a través de la música, i si fos pintor o hagués pintat, vull dir... I si però i què t'agrada? Escrit... La construcció en si, el tot, que diu la colla, com es fa la pito? Tot. En sèrio? Tot. O sigui, la miro des de qui és, vull dir, busco la gent per Instagram, els miro, a què es dediquen, a què això... Me flipa. Vull dir, és com si te flipa un grup de música, no? Jo, bueno, almenys a mi em passa igual. A veure si el coneixes, aquest pájaro. Bon germà. Què passa, brother? I aquesta furgoneta, que és la de... Aquesta és la que hem anat la... tota gira. Ah, sí? I tant. És la seva i el pobre ens cedeix. Què fas tu per aquí? Aquest és el bateria dels Búhos, que és el germà, però avui el famós és ell, eh? Qui és aquest paio? Què vens, a robar protagonisme? Ah, okay. Què vens a fotre'm? És el fill del jardiner. L'hem convidat perquè faci un tomet a nosaltres. Sí. O sigui, era una mentida que havíem de venir al cementiri a buscar una cosa, puja, no? Fem una volta. Bueno, home, ja l'hem liat. Què et penses? Ja l'hem liat. Jo sé, clar, fa tants anys que conec el Joanet Blázquez que no podia obviar que vingués una estona aquí. I t'hem enredat ben ara que t'hem fotut a caldo, ja has de venir aquí a... Sí. Escolta, com estàs? Molt bé. Sí? Molt bé. Que estem en antena ja, o com va això? Estem en antena. Estamos en directo. Antena. En viva. Això és en directe, eh? Això d'estem... En directe no, però això d'estem en antena és molta abuela, eh? Ah, nena, bueno, que estem en antena. Ja això quan surt... Ja tens tu l'edat, perdona. Jo ara vaig a Portobello i he rebaixat 10 anys d'edat. Escolta'm, Sílvia, una cosa. Digues. M'has citat aquí perquè t'expliqués alguna cosa del cementiri. Ai, és veritat. I ara ja fots el camp. És veritat, tens tota la raó del món. No, tens tota la raó del món. T'has de posar just a la porta. Aquí? Aquí. Ara veus cap dins? Sí. Aquí, la senyora aquesta, no? Hi ha dues històries. La que no es pot explicar és que quan érem petits, nosaltres veníem a portar amb les nenes de Barcelona aquí. Sí. Perquè com que elles tenien moltes històries al cap, allò que els explicaven de la niña de les curves de Garraf i tot allò, eren unes cagades. I llavors els hi vam agafar el punt. I per lligar-nos-les, és a dir, perquè ens donessin la mà, sí, les portàvem al cementiri. I llavors quan teníem por, sempre hi havia un del grup que ja s'amagava i sempre feia el susto. Ai, ai, ai! I t'agafaven de la mà. Llavors, que trapelles, tu, era, eh? Era el lloc on te veníem a... Ostres, quina a família de gamberros. A més, hi ha una tradició aquí que no és dita, que sempre part. Almenys jo amb els meus col·legues ho feia. Jo no sé si tu ho feies. A l'entrar per aquesta carretera d'aquí no hi havia el típic cabron que tirava una pedra cap allà perquè se sentissin sorollets. És que tot es va acabar el 97. Va sortir la PlayStation 1 i tothom a les cases. I a prendre pel cul. I fins abans... Canta doncs, el titular. Va sortir la PlayStation 1, que ara anem per la 5 o la 4 o la 5, i se va acabar el xou del carrer. Sí, tothom a les cases, tothom a les cases. Una història. I l'altra història... Per Instagram. Que anà... Molt més fred. Doncs, sí, i Tinder tot. I tot això, clar. Sí, tot aquesta porqueria. I l'altra història quina és? N'hi havia dues, m'has dit. Sí, la més bonica de totes, si et fixes, sí, entres per la porta, sí, i la tomba presidencial del cementiri d'Altafulla, sí, és la Mercedes de Rigalt. Que és aquesta senyora amb la creu. És aquesta senyora que hi ha aquí a la, sí, la tomba presidencial. Sí. Aleshores, aquesta persona és la que va... És la que va construir la casa on hem nascut i ens hem criat Antonet i jo. Amiga, que guai aquesta història. Sí. I aquesta persona, la Mercedes de Rigalt, ho pots buscar a la Wikipedia, sí, era una pianista, era una concertista a nivell mundial de clàssic, que estava afincada a París, bueno, va rodar bastant per Madrid, Barcelona, és de Barcelona, però ràpid se'n va anar cap a París, la van agafar allà, i allà a París era concertista privada i dama de companyia de la reina Isabel II. Que guai! Que cap a aquesta època estava exiliada a París. Ostres! Aleshores, i la va demanar construir-la i va viure, se sap això, o jo, no? Sí, va viure. Era o sigui, la casa... que l'essència musical... Vinga. És que ja la va deixar ella, no? Ah, i de, vull dir, de l'art, de la música, de la sensibilitat... De fet, estan aquí els dos, està ella i el seu marit, tots dos estan aquí. Ostres, quina història, sí, més xula, eh? I tenim el saló de casa i hi ha el piano de, sí, cua, que la casa on vivim nosaltres vivim tot l'any, perquè no, sí, arribem al seu nivell. I el piano de cua... Que bo! D'ella,
dels estius, el tenim al saló de casa. Ostres, quina cosa! Que és molt curiós, perquè el meu pare, quan la va comprar, una de les condicions és que aquell piano es quedés. Escolta'm una cosa, ja sé que has dormit poc, ja sé que no toca. Mira, que tinc una cosa aquí, mira. Mare de Déu! És que saps què passa? Ni una guitarra? No, no, saps què passa? Que a mi m'agrada molt la cançó de Mariana. Però, molt, de molta, que quan estic així com una mica de bajón, bueno, que no és molt sovint, però em passa, és d'aquelles cançons que, hòstia, que m'alegren molt. I jo dic, home, estaria bé que em fessis l'estribillo, no? Oh, tant, oh, oh, que guai! Algú deus tenir en Mèxic, perquè t'estic veient el braç i portes una calavera mexicana tatuada. M'agraden molt les calaveres mexicanes, m'agrada molt la filosofia de l'amor que tenen a Mèxic, que és festa, que és color, que és alegria. Sí. No el drama, com sí, no el drama que tenim aquí sempre. Vull dir, entenc que l'amor és un drama, però ja ho sabem que hem de morir. Per tant, hòstia, fem-ho bonic, no? Fem una festa, fem un ball. Parleu un minut, que et vaig a portar un regal. Bé, que m'has dit que portaves una sorpresa. Sí, saps tu? Però és un regal. És que m'agraden molt les calaveres. És un regal de Portobello. Però espera, que m'ha trec la pell. Ostres! És una camiseta que precisament és de la... Ostres, que guai! De Mariana, de Tijuana. Oh, que xula! I me l'ha de regalar el teu germà. Jo de Tijuana, cabrones! Que fuerte! No mames, en el tiempo de aguacate! No mames, que me l'ha regalat el teu germà, i tu no! Que xula! És el del Merchant, és el del Merchant. Ostres! M'encanta. M'encanta, a més, mira, és que és calavera mexicana. Sí, sí, sí. Que xula! I la cançó que més m'agrada. Doncs vinga, tu com ets percussionista... Bé, Mariana, només la tornada, si vols. No? Si no hi ha problema. Home, és que totes sense guitarra serà com a raro. Clar, per això, per acabar fent una mica... Cantant, o al començament, el que tu vegis que és més cantable. No, ja un, dos, tres... Mariana, a un valiente del sur, pom pom, no le mata el azul, de tus ojos sin rumbo, ni tu olor a jazmín, ni tu amargo carmín. En mi cuerpo desnudo. ¡Ay, hey, pa, para, pa, oh, pa, pa! ¡Oh, qué guay! Pa, para, pa, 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 pa. Que guai, ostres. A més, és que de veritat que... Ara ja m'he vingut amunt, ara ja no parem això. El següent convidat no el anem a buscar, ells anem a Portobello i nosaltres i vos i tot. Tonet, gràcies de veritat. A tu, Sílvia. Ha estat un plaer, jo sabia que aniria molt bé perquè sou gent molt guai. Jo de veritat és que la marca Blázquez a mi em té el cor robat i coneixent pare i germà, a tu així de prop no t'havia parlat encara tant, però estic encantada de la vida. Moltes gràcies. I que aquell nen de 6 anys que jo no em mirava, ara ja me miro amb uns altres. Bueno, me feies molts petons, eh? Me feies molts petons. I ara te'n faria més. Bé, molts. El que passa que, clar, les teves fans igual em tallen el coll. No provoquis. Bueno, guapos. Gràcies. Que vagi molt bé. Amor, a vosaltres. El regal i per la companyia. Mariana, a un valiente del sur, pom pom, no le mata el azul. De tus ojos sin rumbo, ni tu olor a jazmín, ni tu amargo carmín, en mi cuerpo desnudo.